En Jujol es va casar, va tenir fills, tres fills concretament, dos noies i un noi, i el noi, pues, sóc jo. Que m'agrada més de Jujol és que aconseguia fer les seves creacions a partir del no-res. Hi ha una relació entre dos arquitectes, Gaudí i Jujol, que no és només una col·laboració, no és, evidentment, només el mestre i el deixeble. Hi ha molts estudiosos diuen, és que ben mirat. El que es retrata més de l'obra de Gaudí és precisament la intervenció de Jujol.